primera no parlem d'habitatge, sinó que parlem de llars compartides, no? Entenent que d'una situació d'inestabilitat residencial, nosaltres el que oferim és una estabilitat residencial. És com un pas més cap a l'autonomia, cap a la normalització. En los pisos de la fundació és igual que tu piso. Si no hagués sigut per la fundació, quizá contestaría yo, ¿no? Bueno, siempre estamos pendientes uno del otro. El Sergi hem de tornar-lo a la comunitat. Quan una persona passa un procés rehabilitador en un servei, hem de mirar sempre doncs, quin és el següent pas. No? I amb el Sergi doncs, ens van plantejar que segurament aniria molt bé el tema del de pisos de Fundació Busquets. Yo no espero estar toda mi vida en un piso compartido, en una llar, ¿no? Pero si luego puedo coger algo, esos hábitos que yo me han entrado ya, pues los tendré para un piso que tenga o para lo que sea. A mí, sobre todo, la palabra fundamental es seguridad. Al llarg dels més de 100 anys d'història, la Fundació Busquets de Sant Vicenç de Paül s'ha dedicat sobretot a l'acompanyament d'infants i famílies. L'any 2000, però, preocupada per les persones sense sostre, incrementa la dedicació a l'atenció d'aquest col·lectiu. Així, millora els recursos assistencials de les seves instal·lacions i incorpora professionals per acompanyar aquestes persones. És llavors també quan, en col·laboració amb Càritas Terrassa, tira endavant el servei de llars compartides perquè persones sense sostre puguin conviure i recuperar la màxima autonomia personal i social possible. El primer bloc es va posar en marxa el febrer de 2002. Oh, mira. Aquí la tens. La taula aquí. Llavors, mira, veus? Aquí estan els armaris. Primera, no parlem d'habitatge, sinó que parlem de llars compartides, no? Entenent que d'una situació d'inestabilitat residencial, nosaltres el que oferim és una estabilitat residencial, que la persona tingui un habitatge digne, amb unes condicions dignes, amb una habitació individual on la persona pugui desenvolupar el seu dret a la intimitat, a tenir el seu propi espai, a escoltar la música, a llegir, a veure els programes que vulgui, no? Aquesta possibilitat de poder estar sol amb un mateix, però a la vegada compartir l'habitatge amb altres persones que per altres circumstàncies també es troben en aquesta situació, no? Hola, Juan, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien, bien. ¿Cómo vamos? Vamos, estupendo. Estupendo. Nosaltres quan tenim usuaris que poden ser susceptibles a poder ser beneficiaris d'utilitzar aquest servei, nosaltres ens fiquem en contacte i fem la derivació de l'usuari. Els habitatges van adreçats, no, a persones que per una diversitat de circumstàncies personals que s'encadenen a tota una sèrie de factors de desigualtat es troben que no poden accedir o que no poden conservar un allotjament digne i estable. No? Són persones que estan en una situació de vulnerabilitat i que estan en processos d'exclusió, però que tenen uns mínims preservats per poder estar amb un recurs com aquest compartit, però que sí que necessiten del suport, val? que ens ofereix la Fundació la Fundació Busquets, no? Que si estiguessin en una habitació llogada de forma en el mercat corrent, no se'n sortirien, no necessiten d'aquest plus, d'aquest acompanyament que ens ofereix la Fundació i aquest seguiment. No? La nostra principal finalitat és l'estabilitat residencial, és a dir, nosaltres deixem molt clar a les persones que és un recurs temporal, però per garantir que la sortida sigui una sortida estable. No ens serveix que la persona doncs, estigui un temps aquí i després torni a una situació d'inestabilitat. És com un pas més cap a l'autonomia, cap a la normalització, cap a l'autonomia personal de la pròpia persona. I és un pas més enllà, no? del pla aquest que dèiem, d'aquest pla de millora cap a l'autonomia personal de l'individu. Fa uns anys es va fer un estudi que d'alguna manera planteja que qualsevol ciutadà, qualsevol ésser humà, al llarg de la seva vida,
ens hem d'enfrontar al voltant de 3 o 4 fets traumàtics d'aquests que fan trontollar el terra que trepitges, no? D'aquests que posen a prova l'estabilitat personal, no? Estem parlant d'un accident, d'una malaltia inesperada, de la mort d'un familiar important, d'una situació d'atur sobrevinguda, d'un trencament de parella, sentimental, no? Que trenca la família, i la majoria dels ciutadans, amb aquesta mena de loteria estadística, doncs enfrontem aquests fets adversos amb un coixí social i familiar o relacional que ens permet amortiguar els cops d'aquest fet traumàtic, i fins i tot quan el superem, moltes vegades ens sortim enfortits, no? Descobrim aquella resiliència que és dins nostre, aquells recursos que ens permeten enfrontar-nos a l'adversitat i fins i tot madurar, o a vegades posar en valor allò que no posàvem en valor abans, no? Les persones en situació sense llar, aquest mateix estudi, identifica que viuen de 8 a 9 a 10 fets traumàtics i moltes vegades, la majoria de vegades, sense aquest coixí familiar o relacional que permeti a la persona amortiguar, no? I comprendre què és el que li està passant i d'alguna manera desenvolupar aquesta resiliència, no? Però jo des dels 14 anys, que bueno, ja estava amb les botigues ajudant el meu pare i això, i el meu pare pues, anava cada matinada a Mercabarna i això, no? Fins que va tindre un atac de cor i jo pues, vaig ocupar el seu lloc, no? I clar, anava amb els companys del meu pare, però clar, senyors de 40, 50 anys i tal, i allà la costum que es tenia, t'estic parlant de quan el mercat del peix estava al parc de la Ciutadella. Encara no estava a Mercabarna no existia. I allà pues, tenien la costum, clar, tios fets i drets, el primer que arribava, anaven una barretxa, una copa de conyac, això i l'altre, i jo un cacaolà. Ah, tio, que no et faràs mai gran, que no sé què, que no sé quant, pugui, ets un home, no pots carregar... I bueno, i pam, pam, mica en mica, pues, ja el primer que feien, pues, i al sortir, està inclús en que hi ha un altre, no? I bueno, i així vaig anar entrant, fins que, bueno, em vaig donar compte de que vaig caure amb aquesta trampa. No? Estic molt content, vull dir, si no hagués sigut per la Fundació, qui sap on estaria jo, no? Per algun banc d'aquests, por ahí, pues, sempre fora de lloc, vull dir, amb el consum cada dia més gran, o potser ja ni estaria aquesta vida, no? Perquè sembla ser que, clar, lògicament, tinc el fetge ja tocadet i això. La persona pugui redescobrir les seves capacitats, les seves competències, no?, per enfrontar-se al seu present i al seu futur, no?, poder rellegir aquest passat. Sempre parlem de que són persones que potser aquest procés d'exclusió les havia situat en el ressentiment cap a ells mateixos, cap a la societat, en la resignació, no?, i a través d'aquesta estabilitat i d'aquests vincles la persona descobreix la seva capacitat de resiliència, no?, d'alguna manera de rellegir-se, de reescriure's i d'alguna manera decidir, perquè nosaltres partim de la llibertat de la persona, acompanyem, i d'alguna manera el que fem és generar condicions perquè la persona pugui anar recomposant aquestes peces que s'han trencat en aquest procés d'exclusió. Llevo 8 anys sin beber alcohol. Me parece muy bien, aquí en este piso con los compañeros, pues me está realizando un poco más la vida, ¿no? Porque yo antes me veía más en el cielo, bueno, muerto que aquí. Arriba con mi madre, seguro. Segurísimo. Sí, porque yo, ¿qué te digo? Si no me hubieran ayudado aquí, con los diabéticos que soy y la bebida que bebía un montón, yo estaría muerto. Yo estaba en la calle en Barcelona y unas asistentas sociales pues me recogieron porque llevaba ya aquí en Barcelona 4 años y pico en la calle. Pues me dedico a hacer el huerto o me dedico, sino, bueno, ahora porque no tengo trabajo, que antes me dedicaba a pintar casas, pero ahora con esta de la crisis, más bien que sí, estoy me dedicando a esto, o las tareas de la casa, o me dedico a la catedral también. Aquí está mucho mejor que en otros centros que he estado yo, por ejemplo, que no tienes tanta libertad como, por ejemplo, la hay aquí. Durant el temps que la persona està en l'habitatge, al voltant de,
d'uns dos anys. Evidentment fem tot un treball de, adreçat a la persona, al text que és la persona, però també al seu context, no? Treballem amb la família, treballem les relacions socials, treballem els recursos residencials públics més adaptats a les necessitats de la persona, sigui una residència de gent gran, sigui una residència per persones amb salut mental, que sabem que hi ha unes llistes d'espera tremendes, doncs de mentre no arriba aquest recurs o fins i tot durant els anys de bonança econòmica, per exemple, moltes de les persones que estaven en els habitatges a través de trobar una feina millorava la seva situació econòmica i en col·laboració amb el Servei d'Habitatge de l'Ajuntament havíem possibilitat que poguessin accedir a un habitatge propi, no? És a dir, el nostre objectiu és treballar amb la persona i treballar amb el seu context per intentar crear una alternativa estable a aquesta situació residencial, no? Són les persones que venen a serveis socials, el que passa que la porta d'entrada no és, és a través del propi usuari o és l'entitat, no? Qui a vegades et diu, pues mira, que una, aquesta persona s'ha dirigit a nosaltres i pensem pues, que requereix del de suport de serveis socials, pues, aleshores la citem, ve serveis socials i ja està. Sí que nosaltres treballem conjuntament amb les entitats. En los pisos de la fundación es igual que tu piso. Sin este proyecto, madre mía, te no puedes imaginar. A veces veo gente que duerme en la calle, que piden también. Uf, digo de verdad que tengo suerte. Sí, aunque no cobro ni ayuda ni nada. Llevo un año y 7 meses sin cobrar nada. Pero por lo menos tengo una casa con ducha, con lavadora, con cocina, con todo. Vengo acá para comer. A veces me siento que soy útil. Porque vengo aquí al huerto, hago lo que puedo hacer. Bueno, más o menos es una vida normal, ¿no? Yo he trabajado siempre, era camionero, ganaba un buen sueldo y tal, pero siempre he convivido un poco con las drogas y bueno, hubo un momento recaí otra vez y claro, cuando recaes tienes que empezar otra vez de cero. Y entonces, claro, me pilló la época esta de la crisis, no hay trabajo y bueno, estoy cobrando la PIRMI y tienes que buscarte un sitio y aquí pues te lo dan, pagas algo menos y tienes comedor, estás bien dentro de lo que cabe. Bueno, en mi país no me faltaba nada. Lo que me faltaba es la democracia, sentir que soy una persona, no soy esclavo. Por eso, aquí de verdad, sí, de verdad, vivimos en crisis. Pero vives como una persona digna, no vives como, entre comillas, como un esclavo. Sí, hay crisis, a veces no tienes nada, pero vives, bueno, es una vida digna, una vida humana, digamos. Y en cualquier lugar del mundo, en cualquier país, siempre hay problemas. Esto es normal, hay que luchar en esta vida, si no, hay que luchar. Es así la vida. Es así. Els usuaris troben en el servei de la Fundació Busquets una llar digna, una estabilitat residencial, però també un acompanyament social. Les persones disposen d'una habitació individual que els permet mantenir la intimitat. El fet de compartir l'habitatge amb altres persones que es troben en situacions semblants, però, els ofereix una mena de coixí relacional, sempre pendents l'un de l'altre. Primera, no parlem d'habitatge, sinó que parlem de llars compartides, no? Entenent que d'una situació d'inestabilitat residencial, nosaltres el que oferim és una estabilitat residencial, que la persona tingui un habitatge digne, amb unes condicions dignes, amb una habitació individual on la persona pugui desenvolupar el seu dret a la intimitat, a tenir el seu propi espai, a escoltar la música, a llegir, a veure els programes que vulgui, no? Aquesta possibilitat de poder estar sol amb un mateix, però a la vegada compartir l'habitatge amb altres persones que per altres circumstàncies també es troben en aquesta situació, no? Bueno, que passen totes les cases, cases de convivències. Unes vegades estar molt alegre, altres vegades molt deprimido, molt nervioso, però bueno, per això tenim els educadors, a les assistentes, quan hi ha un problema, un tema, pues lo hablamos. De les 142 persones que al llarg d'aquests anys han passat pels habitatges, una bona part
han mort, no? Penseu que el fenomen sense llar és un fenomen que castiga molt a la persona, és un procés molt, molt dur, que emmalalteix, no? L'esperança de vida està, es rebaixa al voltant d'uns 25 anys en relació a la resta de la població, i per tant algunes persones han mort estant a les nostres llars i els companys de l'habitatge han fet aquest acompanyament, aquest procés d'emmalaltir i de morir, no? Organitzant-se per no deixar-los sols a l'hospital i d'alguna manera fer de coixí relacional, no? Me siento como si estuviera en mi casa porque yo llevo solo aquí en el país, llevo 17 años solo, sin familia, sin nada. Entonces aquí es como que he tenido una familia con Pep y con la gente con la que comparto. Hace mucho tiempo mi asistente social me ha preguntado qué tal con tus compañeros del piso. Le ha dicho, oye, he perdido a mi abuelo y ahora tengo otro abuelo. De verdad, vivo con el señor este, con Agustín, y vivo con otra persona que se llama Francisco. De verdad es una persona, puedo decir, es un ángel. Bueno, siempre estamos pendientes el uno del otro, de que no le pase nada a ninguno, ¿me entiendes? De que no esté faltando nada a nadie. Mira, lo primero que he aprendido es, sobre todo, la calma y la tranquilidad. Yo era una persona muy nerviosa y que a tratar a la gente, sobre todo a tratar a la gente he aprendido, ¿no? Aquí nos ayudan a que los problemas pequeños no nos sobrepasen, ¿sabes? Porque normalmente hay choques que después los miras desde lejos y dices, son tonterías, ¿no? Som conscients de que l'aposta d'aquest tipus d'habitatges, d'aquestes llars compartides, és un dels recursos que realment garanteixen, no?, aquesta estabilitat, aquesta recuperació sòlida, i som conscients de que són places limitades, no? Nosaltres, com et deia, treballem en coordinació amb serveis socials, treballem també, doncs, des dels recursos assistencials al menjador social, on establim el primer contacte amb persones que estan en aquesta situació sense sostre o sense llar. A partir d'aquí, no, en funció també de les seves característiques, d'estar disposats a conviure amb d'altres persones, d'alguna manera garantir que la persona, en el context d'una llar compartida, doncs contribuirà, el projecte contribuirà al seu procés i ell també contribuirà, no? És a dir, nosaltres valorem molt positivament i molt satisfactòriament les relacions d'ajuda mútua que s'estableixen entre ells. La Merche és terapeuta ocupacional i treballa en el programa de seguiment i acompanyament individual del Consorci Sanitari de Terrassa, el PSI. Es tracta d'una eina de gestió de les persones amb trastorn mental sever a la comunitat. El Sergi és una de les dues persones del Servei de Llars Compartides de la Fundació Busquets que reben el suport de la Merche. Ella l'acompanya en temes com la gestió econòmica, els àpats, la medicació i l'organització de l'habitació. I ara, bueno, pensem que i el reconeix que té un trastorn mental, però que això no l'ha delimitat a fer una vida el més autònoma i normal possible. Sí, em costava seguir el tema del medicament i de cuidar-me, sobretot, també m'ha costat molt. I no he tingut tant ni bona vivenda, ni menjar, durant temps sense menjar gairebé bé, i tot el dia de juerga por ahí. I bueno, ara m'ajuden i mica en mica, doncs, vaig tirant endavant i vaig vivint bé, saps? Quan el vaig conèixer sí que és cert que estava en una situació molt precària, no hi havia consciència de malaltia, no es prenia correctament la medicació o simplement no se la prenia, tenia dificultats per acudir a les visites amb la seva psiquiatra, no acceptava posar-se medicació injectada. I bueno, va arribar un moment, doncs, que amb el Sergi vam haver de fer un plantejament i fer un ingrés llarg en un hospital de mitja i llarga estada.
És cert que en aquest hospital, amb aquest ingrés, el Sergi ha fet una evolució molt bona. O sigui, no el mèrit és només potser del PSI, sinó d'un treball en xarxa molt important. Des de l'Hospital Psiquiàtric de Martorell, després, quan es van plantejar l'alta, perquè el Sergi va assolir doncs, una millora molt, molt, molt important, ens van pensar, doncs, bueno, el Sergi hem de tornar-lo a la comunitat. Quan una persona passa un procés rehabilitador en un servei, hem de mirar sempre doncs, quin és el següent pas. No? I amb el Sergi doncs, ens van plantejar que segurament aniria molt bé el tema de pisos de Fundació Busquets. Vam sol·licitar plaça, vam haver d'esperar-nos un temps, no gaire tampoc, i van decidir doncs, fer l'alta de l'hospital i insertar-lo a la comunitat a través d'aquests pisos de la Fundació Busquets. Sentir-me autònom, em sento més ben cuidat, em sento amb vida de cent, em sento que hi ha persones que no coneixia i que no són del col·legi ni d'on he viscut i tal, i que m'ajuden. El José fa un any i tres mesos que viu en un dels habitatges de les llars compartides. És un exemple de superació. Ha deixat enrere les drogues i l'alcohol. Per ell, el pis és una zona de confort on està refent els vincles amb la seva família. Avui ha rebut la visita d'una de les seves germanes, la Maria. Estem parlant de situacions que generen molt de patiment, molt de patiment, molta d'incomprensió per la persona que ho viu i també pel seu entorn. No? Moltes vegades les famílies també es generen dinàmiques de retrets, d'incomprensió d'una situació que d'alguna manera posa de manifest les mancances no, del nostre sistema, no, fins i tot també educatiu, a l'hora d'afrontar l'adversitat. No? He dado muchas vueltas y que ahora pues tienes un hogar y eso te da aparte te da seguridad, ¿no? de saber que tienes un hogar digno. Se va llevando como se puede. Lo ves que ellos, pues. Y lo que pasa es que cuando ves que ellos pues, van poniendo de su parte, a ti también te cuesta menos, ¿no? Entonces procuras apoyarlos en todo y que sepan que estás ahí, que es muy importante, yo creo. Lo principal es que los quieran, pero que luego tengan un soporte de la familia, yo creo que es básico. Yo lo más importante que veo es la seguridad que tú coges de saber que tienes un hogar digno, también un poco controlado. Yo no lo veo como una pesadez, sino como una ayuda hacia nosotros, porque claro, aquí cada mes le toca a uno una parte de la limpieza del piso, ¿no? Entonces, son costumbres que cuando estás en la vida que yo he llevado, pues no las tienes. Primero porque te tiras mucho tiempo en la calle y segundo que cuando estás en una pensión, por decir algo, o en una habitación, pues bueno, la limpias cuando te acuerdas, ¿no? Entonces esto de que cada semana tenemos una reunión con una chica por si hay algún problema, para verificar las labores de la casa, pues bueno, pues eso te hace coger un hábito que tú no tenías antes. Yo ahora, en la situación que estoy, no me iría con nadie. Es decir, yo quiero aprender a ser autónomo, lo que nunca he sido, porque siempre he dependido de ellas, sobre todo de ellas, en el dormir, en el comer, en el dinero, que son las cosas de las que me tengo que trabajar, en siempre estar pidiéndole dinero. Yo no espero estar toda mi vida en un piso compartido, en un hallar, ¿no? Pero si luego puedo coger algo, esos hábitos que yo me han entrado ya, pues los tendré para un piso que tenga o para lo que sea. A mí, sobre todo, la palabra fundamental es seguridad. El otro, que están mis sobrinos y mi sobrina,
la abuela, que se llama María Jesús, la madre, que se llama María Antonia, y la María, que entonces son mis tres Marías. No, todo familiar, porque es lo que te decía antes, los choques están muy agradecidos. Bueno, es otra manera de llevarlo hasta que Dios me quiera llevar a mí. Actualment, la Fundació Busquets de Sant Vicenç de Paül té a Terrassa 5 llars compartides amb una capacitat total de 18 places. Al llarg dels últims 13 anys ha atès 142 persones, que de mitjana han estat entre un any i mig i 2 anys als pisos. D'aquests usuaris, 106 han estat altes satisfactòries, persones que han recuperat la seva màxima autonomia.